És aquesta la nostra màxima condició i ho hem dit, però és que abans de dir-ho en Jaume Puigcercós vàrem fer més de 70.000 enquestes entre els nostres simpatitzants, entre el nostre electorat actual o el que pugui simpatitzar amb nosaltres. Vàrem fer unes enquestes obertes a tothom qui les va voler respondre, on establíem 25 possibles punts d'acord per formar un nou govern i d'aquests 25 li demanàvem a la gent que en votessin 5, que fossin els 5 punts més importants per ells. Tots eren interessants, I llavors n'hi havia un que era comú a totes les preguntes, diguéssim, a totes les enquestes, que era vostè és partidari doncs, que la condició principal d'Esquerra sigui fer el referèndum d'autodeterminació? I aquesta pregunta ha guanyat per majoria aplastant, no? De manera que nosaltres posem aquest condicionant a qui vulgui pactar amb nosaltres doncs, amb el suport, amb la validesa, amb la consciència que la gran majoria, la immensa majoria del nostre electorat està d'acord amb que aquesta sigui la condició. També fa 4 anys doncs el Partit Socialista, fa 7 anys el Partit Socialista evidentment no es plantejava la reforma de l'Estatut, però abans ja us he dit doncs, que Esquerra va aconseguir que l'Estatut es reformés, es fes un estatut ambiciós i com a conseqüència, com a retruc, ara el Tribunal Constitucional ens el retalla per tot arreu. Tampoc és una mala feina la que ha fet Esquerra, perquè posa en evidència l'estat espanyol fins a on ens vol deixar decidir amb els catalans. Ni tan sols un referèndum, o sigui, un estatut passat per referèndum, aprovat per les Corts Espanyoles i, per tant, aprovat tant pels representants polítics com pel poble, el Tribunal Constitucional passa pel damunt de tot això i ens el retalla. Això és una situació que des de fora, quan ho expliquem amb els diputats d'altres nacions d'Europa, doncs, per exemple del país d'Escòcia o de Gales o del Quebec, per exemple, també del Canadà, doncs no ho entenen. O sigui, és inconcebible, però fins i tot a Anglaterra, o sigui, els anglesos, que no són... ja sabeu que a Gran Bretanya doncs, hi ha diverses nacions, no? Però fins i tot els anglesos doncs, no entenen com és possible que a l'estat espanyol puguin succeir aquests fets absolutament antidemocràtics, no? Vostè ens parlava d'algunes de les accions de l'obra de govern d'aquests darrers anys en el Parlament de Catalunya. Ens parlava de legislació que destacava com a important. No tenim massa temps i per tant no ens faci la llista, però apuntin alguna. M'agradaria esmentar-ho, o sigui, qüestions que han estat importants i que a sobre han tingut un accent clarament nacional. No? Per exemple, proposar una cosa molt pràctica, la llei de cinema. La llei de cinema que permetrà veure el 50% de les pel·lícules en català. Que estan molt criticada, però pel sector del cinema, Però no entrem, si voleu, no entrem en detall, perquè si no, o si voleu vinc un altre dia i us parlo de la llei del cinema, però jo les apunto. Llei del cinema, si no fos per Esquerra, evidentment no hi hauria hagut mai de la vida una llei del cinema. Convergència ho va intentar, no es va atrevir, va retrocedir amb les majors quan governava. Ara han estat fins a última hora intentant que no hi haguessin sancions, és a dir, volien fer una llei de cinema en català, amb el 50% de les pel·lícules projectades en català, però sense sancions per les sales que no vulguin fer aquesta adaptació. La llei de vegueries, que ens obre la porta al Penedès a ser vegueria i que estableix una nova divisió territorial de Catalunya trencant el tema de les províncies. Sí, però en aquesta llei de vegueries també, diguéssim que no ha quedat clar exactament si hi ha vegueria Penedès. Bé, ha quedat clar que no hi ha vegueria Penedès de moment. No hi ha vegueria Penedès d'entrada, però s'obre la porta a que si el Penedès vol, pot ser vegueria. I no hi podia ser ara, ja, en el debat del Parlament? Mira, és el mateix que rebeto el que deia abans, no? Si Esquerra Republicana hagués tingut la majoria, la nostra opció era que Catalunya tingués 8 vegueries i que el Penedès fos la 8a vegueria. Malauradament, els nostres socis de govern no estaven per aquesta tessitura i, per tant, no hem enganyat mai a ningú. Amb tota la legislatura sempre hem dit que el que ens importava era aprovar la llei de vegueries i que el Penedès, amb aquesta llei de vegueries, tingués la porta oberta a ser-ho. Però ja sabíem des d'un principi que per aprovar la llei de vegueries els nostres socis no acceptarien la creació de la vegueria Penedès. Ara bé, també haig de dir molt clarament que Convergència i Unió sempre es va negar a crear tan sols l'àmbit de planificació Penedès mentre governava, fins i tot va votar en contra de la proposta que es creés l'àmbit de planificació Penedès i mai va voler desenvolupar una llei de vegueries per trencar l'esquema provincial. Per tant, Convergència i Unió ha jugat d'una manera bastant barroera en aquesta legislatura presentant una esmena a última hora dient volem que se'ns voti l'esmena perquè el Penedès sigui la 8a vegueria, però ja ens van advertir. Us demanem que voteu l'esmena perquè el Penedès sigui vegueria, però no votarem a favor de la llei de vegueries. És a dir, aquesta pregunta directa els hi vaig fer jo mateix, amb els de Convergència, i dir, escolta, si vosaltres, el tripartit, no? Socialistes, Esquerra i Convergència, Iniciativa, us votessin a favor de l'esmena del Penedès, Convergència donaria suport a la llei de vegueries? La resposta és no.
D'acord? O sigui, llavors em sembla que el tema queda bastant clar. O sigui, qui ha creat l'arquitectura institucional perquè es trenqui l'esquema de les províncies, es creï la divisió territorial amb vegueries i el Penedès tingui una porta oberta a poder ser vegueria, és Esquerra. I ara, amb la llei aprovada, tan sols cal constituir el nou Parlament i presentar un projecte de llei perquè el Penedès es decideixi, per majoria parlamentària, que sigui vegueria. I Esquerra es compromet en fer això, no? Teníem altres coses. La reforma de l'impost de successions, que ha eliminat l'impost de successions per un 95% dels catalans. La llei d'acollida de la immigració, que estableix el català com a llengua vehicular per tota la immigració. Això és importantíssim, perquè vull fer incidència amb la nostra voluntat que es mantingui la cohesió social a Catalunya, tant des d'un punt de vista social, és a dir, que la crisi no faci que els que perden la feina, els que tenen dificultats econòmiques importants, no es despengin, diguéssim, del tren del progrés, però també que la nova immigració, que ha sigut d'1 milió d'habitants d'immigrants en els últims 10 anys, això no ha succeït a cap altra regió d'Europa, no perdin el tren d'integrar-se en aquesta construcció nacional de Catalunya. Per tant, el fet que la llei d'acollida de la immigració contempli el català com a llengua d'acollida de la immigració és fonamental. Ja he parlat de la llei de consultes, la llei d'educació, que també blinda el català com a llengua vehicular a l'escola. Algú s'imagina que si els fills dels immigrants no s'escolaritzessin en català, poguessin parlar els nens i nenes de Catalunya, vinguin d'on vinguin, en català, al cap d'un any d'haver arribat aquí ja estan tots parlant en català, si volen, al pati. Una altra cosa és l'ús social que després en facin. Però tots tenen la capacitat, vinguin d'on vinguin, vinguin d'Iberoamèrica, de l'Àfrica, del nord de l'Àfrica, del Marroc, del Sàhara, d'allà on sigui, no? Tots tenen l'habilitat de parlar en català. I això és importantíssim. La llei d'educació blinda aquesta situació. La llei de l'oficina antifrau. Esquerra posa un especial accent amb la transparència del finançament dels partits polítics i amb la transparència de la gestió dels diners a les institucions públiques. L'oficina antifrau garanteix que qualsevol ciutadà de Catalunya pot acudir a aquest organisme, l'oficina antifrau, per investigar qualsevol malversació possible de fons amb ajuntaments, diputacions o govern de la Generalitat. Ens va costar bastant d'aprovar aquesta llei, i vàrem ser els d'Esquerra qui vàrem posar la banya perquè s'aprovés, com també vàrem aconseguir que a Madrid, l'any 2005, s'aprovés la llei de finançament dels partits polítics i s'acabés amb la barra lliure que hi havia fins a aquell moment, en la que qualsevol empresa privada, sobretot parlo de les constructores, podien fer donacions anònimes als partits polítics. Donacions anònimes que podien ser infinites, o sigui, no hi havia límit ni de quantitat ni es havia de dir el nom. Des d'ara, des que es va aprovar la llei el 2005 a iniciativa d'Esquerra, una donació d'una empresa privada a un partit polític ha de portar un NIF, o sigui que tothom pot saber qui ha donat els diners al partit polític, i Esquerra proposava un límit de 30.000 euros de donació, que finalment PP, PSOE i Convergència i PNB el van fer aixecar fins a 130.000 euros. Però almenys hi ha un topall i, diguéssim, un nom i cognoms. La comissió d'investigació del cas Palau de la Música, 35 milions d'estafa al senyor Millet, però és que d'aquests 35 milions d'estafa del senyor Millet, un terç del que replegava el senyor Millet, un terç anava per finançar de manera irregular a Convergència i Unió. I això, en la comissió del cas Palau del Parlament de Catalunya, ha quedat sobradament demostrat. Per tant, crec que Esquerra ha fet un esforç importantíssim en temes de transparència. Hi ha, però, espai per l'autocrítica, perquè si resulta que ni PSC ni Esquerra volen reeditar el tripartit, per alguna cosa serà, alguna cosa no deu haver funcionat bé perquè no es vulgui tornar a repetir, no? Han funcionat coses bé, però evidentment tots assistim ara, per exemple, aquest darrer període de la legislatura a un retorn del PSC a les postures d'enganxar-se, per dir-ho així, a la seva dependència del PSOE estatal. Mira, una de les característiques d'Esquerra Republicana és que nosaltres prenem les nostres decisions sobiranament. Som un partit polític que no té un referent estatal, o sigui, nosaltres analitzem la realitat a partir de la història, la cultura, l'economia a Catalunya. I aleshores el PSC, pel motiu que sigui, ha fet gestos nacionals importants en aquesta legislatura, però a hores d'ara està retornant a lo que és el seu marc estatal amb el PSOE. Bé, nosaltres entenem que, com deia abans, el camí de trànsit per l'autonomia s'ha esgotat, o sigui, ja no hi ha recorregut perquè Catalunya avanci a partir d'un estatut d'autonomia. El PSC
pensa que sí, pensa que encara hi ha una possibilitat de negociar amb l'estat espanyol. Alguns parlen inclús de federalisme. Jo dic, bueno, com et vols federar amb algú que no es vol federar amb tu? I això és absolutament impossible. Jo sempre explico una anècdota, si em queda temps de... Un minut. Jo tenia un oncle que era xef, no? I un dia estava a casa seva i la padrina, que era la seva dona, em va dir, diu, et faré un ou ferrat. I el padrí, que era xef, diu, no, un ou ferrat no. Un ou, per ser ferrat, han de ser 2 ous ferrats. Per això que ho sàpiga tothom que ens estigui escoltant, quan fas un ou sol, és un ou fregit. O sigui, si vols ferrar un ou, ha de ser 2 ous ferrats que s'ajunten. Exacte, o un ou sol ferrat amb una sobrassada o amb un tomàquet o amb alguna cosa, no? Però el federalisme és això, o sigui, tu no et pots federar per voluntat pròpia si el país veí no es vol federar amb tu. Per tant, entenem que aquest recorregut està esgotat, el recorregut autonomista que ens proposa el PSC, i per això creiem que s'ha d'obrir un nou escenari doncs, amb aquesta proposta de referèndum per l'autodeterminació. En Miquel Carrillo, candidat en aquestes properes eleccions per Esquerra Republicana, el número 13 a la llista, gelidenc, penedesenc, estaria molta estona parlant de política i d'altres coses, però... I de la cosa més important que n'he pogut parlar, que és la que preocupa més la gent, que és la crisi econòmica. Evidentment tenim propostes sobre el tema de la crisi econòmica, hem actuat moltíssim des de la conselleria del conseller Huguet amb el tema doncs, d'I+D i tal. Com a exemple posaria, per exemple, el fet d'haver fet arribar la banda ampla a tots els municipis més petits, més grans de 50 habitants. Vull dir, això és un fet que demostra com Esquerra estima el territori i té presència territorial. No? Jo penso que són qüestions que són necessàries perquè el país avanci i pugui també sortir de la crisi. Ho hem de deixar aquí, malauradament, no ens queda més temps. Li agraïm la visita aquí als estudis de Ràdio Vilafranca i de Penedès Televisió i l'emplacem en d'altres ocasions a continuar parlant de política. Gràcies a vosaltres i espero que el dia 28 el país, evidentment, decideixi el millor per Catalunya. Que vagi bé.